Gràcies. En Jordi Mateu, de l'Associació de Veïns de Sant Narcís. Sí, sóc al costat. Sí, aviam, la meva pregunta és respecte al Parc Central. Parlem del Parc Central i es fa una proposta bueno, que s'ha d'estudiar i està correcta, però ens preocupa que només parlem de mig Parc Central, perquè totes les propostes hi apareix una tanca, que això, la primera notícia que hem tingut va ser fa un parell de mesos quan ens van portar una preproposta, i resulta que mig Parc Central quedarà tancat i ballat. Jo ja sé, o ja sabem, que hi ha unes sortides de l'estació que són unes sortides de ventilació i d'entrades i sortides que han de quedar tancades, però el que està clar és que mig Parc Central quedarà tancat, encara no hi ha el projecte, no ha sortit de licitació, o sigui, estem parlant de, no hi ha diners, a més, o sigui, estem parlant de que durant 4, 5, 6 anys això pot quedar així, fins que no s'executi i s'acabi fent. La nostra pregunta és dir per què ha de ser així. O sigui, no entenem que el Parc Central s'hagi de quedar mig Parc Central, estem parlant des de l'antic vial que hi havia, des de l'antiga carretera fins a l'existent estació, tot allò quedarà tancat amb unes tanques i sembla que quedarà en poder de DIF o no sé què passa. Aviam, aquesta ciutat té problemes d'aparcament, té problemes de diverses coses, és un espai que és la meitat del Parc Central i que per allà algú hi hem de fer. I llavors l'altra cosa que m'ha sorprès és que sempre se'ns ha dit que quan s'acabessin aquestes obres o mentre duraven l'obra s'intentaria fer uns passos provisionals perquè els pobrets de Sant Narcís, per fer un exemple, heu parlat de replantació d'arbres, que heu fet uns pacs de l'any passat 250, ara 700 més, i heu parlat de tots els barris, menys el de Sant Narcís, que eren on tenien els arbres que s'han tallat. Jo dic, home, no passa res, que se'n posin els altres barris, està molt bé, perquè al cap i a la fi som tots la mateixa ciutat, però hòstia, que en quedin pel nostre, si us plau, perquè és que al final som els pobres que sempre rebem, som l'ase dels cops. Gràcies. Bueno, és això.